a l'aire en grans salts d'excitació. Es rebolcaren pel prat moll de rosada, s'ompliren la boca de dolça herba estival, arrencaren a guitzes terrosos de terra negra, per sentir-ne la rica flaire. Després donaren una volta d'inspecció per tot el mas i revistaren muts d'admiració els conreus, el camp de fenc, la bassa, el bosquet. Era com si tot allò no ho haguessin vist mai, i fins i tot ara els costava de creure que tot era ben seu. Després tornaren cap als edificis del mas i es deturaren silenciosament davant la porta del casal. Allò també era seu, però els feia por d'entrar-hi. Al cap d'un moment, però, Bola de Neu i Napoleó n'havien espanyat la porta a cops d'espatlla i els animals entraren en fila índia, a poc, per por de fer malbé res. Passaren de puntetes d'una cambra a l'altra, admirant amb una mena de reverència el luxe increïble, els llits amb els seus matalassos de ploma, els miralls, els sofàs de vellut, la catifa de Brussel·les i la litografia de la reina Victòria sobre el rapeu de l'escalfapanxes. Quan començaren a baixar les escales, s'adonaren que havien perdut Molly. Desfent el camí la trobaren que s'havia quedat endarrere, al dormitori dels amos. Havia agafat un tros de cinta blava del tocador de la senyora Jones i se l'emprovava sobre l'espatlla, contemplant-se al mirall, amb aires de gran personatge. Van renyar-la secament i sortiren. Es van endur uns pernils que penjaven a la cuina per enterrar-los, i a Boxer va estavellar d'una guitza la bota de cervesa que hi havia al celler. Fora d'això no es tocà res més del casal. Es votà una resolució unànime decretant que el casal es conservaria com a museu. Tots van acordar que mai cap animal no hi aniria a viure. Els animals esmorzaren i després Bola de Neu i Napoleó els tornaren a reunir. «Camarades», digué Bola de Neu, «són 2:15 i tenim per endavant un dia molt llarg. Avui comencem la collita del fenc, però hi ha una altra qüestió que ha de ser tractada abans». Aleshores els porcs revelaren que durant els últims 3 mesos havien après tots sols de llegir i d'escriure, gràcies a un vell sil·labari dels fills de Mr. Jones, que havien trobat a les escombraries. Napoleó feu buscar pots de pintura blanca i negra i es dirigí, al davant de tots, cap a la tanca que donava al camí ral. Llavors Bola de Neu, perquè aquest era el qui sabia més d'escriure, agafà un pinzell entre els dos unglots, cobrí de pintura blanca el rètol més pairal que hi havia al travesser més alt de la tanca i va pintar-hi al damunt Mas dels Animals. Aquest havia de ser el nom del mas, d'ara endavant. Després tornaren als edificis del mas, on Bola de Neu i Napoleó enviaren a cercar una escala que feren estintolar a la paret de la pallissa gran. Explicaren que gràcies als seus estudis dels 3 darrers mesos havien reeixit a condensar els principis d'animalisme en 7 manaments. Aquests 7 manaments serien escrits a la paret del fons. Seria la llei inalterable que guiaria la vida de tots els animals del mas, per sempre més. Amb més gran esforç, perquè és cosa ben difícil per a un porc d'aguantar l'equilibri dalt d'una escala, Bola de Neu s'enfilà i es posà a la feina, mentre que Squaller, uns travessers més avall, li aguantava el pot de la pintura. Els manaments van a ser escrits a la paret enquitranada, en grosses lletres blanques que es podien llegir de 30 passes lluny. Deien així: els 7 manaments. Tot allò que vagi sobre 2 potes és un enemic. Tot allò que vagi 4 potes o tingui ales és un enemic. Cap animal no portarà robes. Cap animal no dormirà en llit. Cap animal no beurà alcohol. Cap animal no matarà un altre animal. Tots els animals són iguals. Les lletres quedaran molt clares i exceptuant que enemic ho escriviren amb anic o que hi havia una S capgirada, el conjunt era correcte. Bola de Neu ho llegia en veu alta en benefici dels altres. Tots els animals feren que sí amb el cap en senyal d'absoluta conformitat i adhesió, i els més llestos començaren immediatament a prendre's els manaments de memòria. Ara, camarades, digué Bola de Neu, desfent-se del pinzell, al camp de fenc falta gent. Fem-ne un punt d'honor d'acabar la collita més aviat que Jones i els seus no ho feien. Però en aquest moment les vaques, que es veien neguitoses d'una estona ençà, llançaren un fort bramul. No havíem estat munyides en 24 hores i tenien les mamelles gairebé a punt de rebentar.
Després de rumiar un moment, els porcs feren portar galledes i se'n sortiren bastant bé de munyir les vaques, ja que els seus unglots eren prou escaients per a aquesta feina. Aviat foren plenes 7 galledes de llet escumejant, que era mirada amb considerable interès pels animals. «Què se'n farà d'aquesta llet?», va dir algú. «Jo en solia barrejar-la amb el nostre farro», digueren les gallines. «No us preocupeu per la llet, camarades», cridà Napoleó posant-se al davant de les galledes. «D'això ja ens en ocuparem. La collita és més important. El camarada Bola de Neu ens portarà la direcció. Jo vinc d'aquí a 5 minuts. Avant, camarades, el fenc us espera». Així doncs, els animals trotaren enramat cap al camp de fenc per començar la recol·lecció, i quan tornaren, al vespre, es va notar que la llet havia desaparegut.